La corporació. Pensava que era tot el botó que era automàtic. Tenim que estirar ja. Ah, estirem per allà. No observem. Primer parlem i després observem. La bandera que vingués a més. Posa que si no... Costeu-se, per favor. És que no hi ha micro. Bueno, bon dia a tots. Espero tindre suficient veu, ja que estem així sense micro, i disculpar primerament l'absència del senyor alcalde, de Jordi, per motius d'agenda i personals, no pot trobar-se així entre vosaltres, que segur que haver estat molt a gust, i homenatjant també al mestre Arnau. Avui és un dia gratificador i gratificant, gratificador perquè tots els que estem així, músics, amants de la música, socis, corporació municipal representant del poble, volem donar les gràcies a Eduardo Grau Moreno, Arnau, perdó, per tots aquests anys dedicats a la música, d'aquesta música que jo recorde de molt de temps, sent xocoteta, que ell estava tocant el piano i que tenies que entrar de puntetes a casa per a no molestar-lo, perquè ell s'ha fet a si mateix un gran músic, ha sabut transmetre la música a tots vosaltres i a moltes generacions de músics, per això li diguem el títol de mestre, perquè ha sigut capaç, mestre no sols tindre el tituler, sinó saber ensenyar als altres i que els altres el recorden com a mestre que és. I gratificant també per a tota la família, perquè avui i en vida li podem homenatjar, podem donar-li aquest títol de mestre i donar-li el conservatori al seu nom, i jo penso que és una cosa super, no? Jo m'emociono, suposo que ell estarà aguantant-se darrere d'aquestes ulleres de sol que s'ha posat avui. I per tant, penso que tots estem satisfets, i la corporació municipal, com ja he dit abans, també d'acompanyar-vos en aquest dia i en aquests homenatges que són allò que reconeixem a les persones que fan i que han fet i que deixen una llavor per a tota la vida i perquè ha fet que la música en tavernes siga de primera categoria, que és el que elles van pellar. No sols que hi hagueren bandes de música, sinó que estigueren a nivell internacional, al primer nivell de lo que és la música en València i en Espanya. I per això, gràcies, Eduardo, en nom de la corporació municipal i penso que en nom del poble de Tavernes. Per favor, ho diré després, allí, abans del concert. Vos pareix bé? Sí. Perquè així ens sentireu millor, però també serà el mateix sentir de Carmen, perquè tot el que ha fet el mestre, per la música, per la nostra banda, per l'orquestra, és a dir, per l'activitat musical i cultural primordialment així, en el nostre poble. Això té molt de valor. I avui en dia, quan estem moltes vegades falts, trobem en falta els valors, jo crec que el mestre i la Unió Musical han fet un treball i van a seguir-lo fent per a que aquests valors tan importants en la nostra joventut continuen. Això és el que volem i això és el que jo com a president de la Junta Directiva i els que vinguen darrere crec que va ser un objectiu de primera per a tots. Així que ànimo mestre i moltes gràcies.
de lo que ha dit el president i Amparo, la consellera Carme. Bueno, tu t'has no vull fer-ho llarg perquè encara tenim un acte molt especial que fer. Entonces, no sé de quina forma expressar-me, però un altre dia, en més temps, farem una xarra, una conferència de lo que ha sigut este centre. Este centre no està així avui perquè la vàgim volgut fer enguany nosaltres, sinó des que en el principi, en el 1885, Lorenzo Sánchez, que era el director de la banda, va anar a l'Ajuntament a demanar una escola de música, la qual no li la van acceptar, fins al dia d'avui hi ha molt que raonar, dient els anys, les fetges, les persones que es preocupaven perquè Tavernes tinguera un centre musical. Això està en el llibre de música i cultura de Tavernes. Però jo tinc la recopilació, però avui no és dia per a fer-la, que la porta sí. I estaríem així raonant, sinó d'ajuntar-nos un dia a fer un soparet i veure les coses que ha fet este poble per a que avui tinguem un centre autoritzat on els nostres fills no tinguin que anar-se'n a ningú puesto a estudiar i no eixir de casa. No ha sigut llavor meua, ha sigut llavor dels presidents de les societats musicals que s'han preocupat, no solament Enrique Estuig, José Artigues, Amadeo Almiñana, Juan José Salas, tots els presidents que s'han preocupat, i els ajuntaments, donar-los les gràcies i que de sí isquen les millors promocions musicals que han sigut sempre. Moltes gràcies. Banderao. Que pesa més que jo. Que pesa més que jo, Banderao. Es que para más que tú no somos tampoco, Ramón, porque aquí pensando en la bandera.
descobrir és simplement rememorant la data en què es va fer aquest edifici, que va ser el 5 de novembre de 1995. Ara després, allà dins, ja diré unes quantes paraules i el que vull és descobrir la placa juntament amb Amadeo i en Enrique, que també han sigut presidents de la Unió Musical, i donant a entendre i de tot cor de que ells han fet molt per la Unió Musical i entre tots anem fent i seguirem fent. Muy bien. Pero mireu a la càmera, mireu a la càmera. Socis, simpatitzants, amics tots de la música. Avui és un dia un poquet especial perquè hem volgut, en primer lloc, donar-li el nom del concert d'avui, el concert del soci, dedicat en homenatge al soci. La raó és ben senzilla. Els socis són tots aquells que han estat recolzant-nos durant molts anys i que la seva llavor, la seva ajuda a la societat musical ha sigut sempre fonamental. Jo vull agrair tot l'esforç, tota la fidelitat dels socis nostres perquè avui en dia, més encara, són un apoyo molt important per a la nostra societat musical. I hem de dir que l'ajuda és una ajuda que no és gran, però sí que és important. Pràcticament són 10 cèntims al dia el que aporten els socis a la societat. Però 10 cèntims sumats en tots els socis que tenim són molt i fan molt. I això nosaltres volem agrair-ho i volem donar aquest reconeixement de la societat musical. Després també, allà a l'Escola de Música, hem descobert la placa a la nomenclatura oficial del centre, dedicada al mestre Arnau, i allí han dit unes paraules, la regidora Carmen Canet, jo i també el mestre, i jo així vull reiterar tot allò, tota aquella faena que ha fet el mestre des de l'escola en el pla d'ensenyament durant moltíssims anys. Han passat per penúries de locals, s'ha donat classe d'aquella manera en molts puestos. Alguns d'ells que jo no els he viscut, els que he viscut més recentment eren quan estaven ahir a l'estació. Però vull dir jo que fins que es va fer aquell local teníem, i gràcies a l'Ajuntament, a l'esforç i a l'ajuda del nostre Ajuntament, tenim un local que és envidiable. I jo vull dir que tota aquesta feina del mestre per als nostres músics siga com un reconeixement de la societat musical i del poble de Tavernes a tota la feina que ell ha fet. Per això porta el seu nom. Per això en el seu dia la Junta Directiva va prendre l'acord de donar-li el seu nom a l'escola i al Centre d'Ensenyances Professionals i que teníem un deute en ell, un deute de fa quasi 4 anys o aproximadament 4 anys en què la Conselleria d'Educació ens va concedir un nom oficial i que jo de paraula ja li ho havia dit al mestre de que realment en el seu dia tindria la placa que
Serà per a ell un orgull i també per a tots els músics que han passat per les seves mans. I finalment també han descobert una placa així rememorant l'any en què es va construir això, l'any 1995. I he volgut precisament que els dos presidents que estan en vida, Enrique Estruch i Amadeo Almiñana, estigueren presents i juntament amb mi feren el descobriment d'aquesta placa, perquè encara que es va fer el local quan jo estava o començava de president, jo no deixo de reconèixer que no és una llavor personal ni meu ni de l'altre ni de l'altre, és una llavor d'equip, una llavor com una cadena que uns comencen, altres continuen i altres continuaran. I això és el més important. I que la família de la música estiga sempre unida i que tota aquesta feina que reconeixerem més o menys i que tots tenim els nostres defectes, però que globalment el que tenim que fer tots és tots a una seguir treballant per la nostra unió musical. Hem de dir també que ens han donat un numeret i després sortejarem uns 50 DVDs i els números premiats estaran ahí en el tauló d'anuncis, en el descans, i portareu el número, podeu estar i vos donarem el DVD a cada un de vosaltres. I en acabar el concert farem dalt un vi d'honor, una picaeta, refrescar un poc per celebrar tot això que estem dient. I res més, moltes gràcies, i ara en tots vostès, Vicent ens parlarà un poc del concert que anem a sentir i a seguir avant. Gràcies. Bon dia. La primera part del concert arrencarà amb el Pasdoble Las Arenas, un pasdoble sinfònic de Manuel Morales Martínez, nascut a València, on va iniciar els seus estudis musicals als 9 anys d'edat, a l'Escola de la Societat Musical de Xiva i posteriorment al Conservatori Superior Joaquín Rodrigo de València. El pasdoble està dedicat al matrimoni format per José Luis Santos i Cristina Llanos i inspirat en l'hotel balneari Las Arenas, del qual són propietaris. Perdoneu. Bé, que dia que Las Arenas és propietat d'aquestes persones. És un centre hostaler situat front al mar a la platja de la Malvarrosa, a València, un indret que, segons diu el compositor Manuel Morales, no sols és un dels espais més singulars de la ciutat de València, sinó un referent únic al sector hoteler a nivell mundial. Després, l'obertura de El tambor de granaderos de Ruperto Chapí Lorente, nascut a Villena el 27 de març de 1851 i mort a Madrid el 25 de març de 1909. Fou un compositor que va destacar fonamentalment en el camp de la sarsuela, a més de ser un dels fundadors de la Societat d'Autors, que després esdevindria Societat General d'Autors i Editors, la coneguda i temuda SGAE. El tambor de granaderos és la sarsuela en un acte i 3 quadres. Va ser estrenada al Teatre Eslava de Madrid el 16 de novembre de 1896. En ell es recerca el dia d'abans de la fugida d'Espanya de José Bonaparte i la història d'amor entre Gaspar, fill d'un noble caigut en desgràcia per ser fidel als Borbons, i Luz, òrfena a càrrec d'un oncle que vol apoderar-se de la seva dot i per la qual cosa pretén ingressar a la monja, no sense abans aconseguir que Gaspar fos obligat a ingressar en l'exèrcit. I per acabar la primera part, gran fantasia espanyola de Ricardo Villa, Madrid 1871-1935, violinista, compositor i director especialitat en la que va destacar, arribant a ser director de l'Orquestra del Teatre Real de Madrid, de la qual havia estat anteriorment component. La gran fantasia espanyola és una de les obres més populars d'aquest compositor madrileny, representativa del nacionalisme espanyol de principis del segle XX. L'obra està fonamentada en 4 expressions de la dansa espanyola com el polo, la seguidilla, la muñeira i el zapateado. Amb tots vostès, la banda sinfònica de la Societat Instructiva Unió Musical de Tavernes de la Valldigna, sota la direcció de Carlos Revert Espí.
De la Societat Instructiva Musical de Tavernes de la Valldigna. Durant la seva trajectòria musical es va convertir en la mà dreta del mestre Villar, de manera que allà on anava el mestre s'emportava el deixeble, com a reforç per a concerts i certàmens. D'entre les múltiples anècdotes viscudes per Daniel, podríem destacar aquella protagonitzada junt al seu germà un dia que se n'anaven a Benigànim a assajar.
allà que se'n van anar els dos germans amb bicicleta i pujant del portitxol van haver d'aturar-se per descansar. En arribar al seu destí van comprovar que Daniel no portava el flautí. L'havia perdut. Davant d'aquesta situació, els germans se'n van tornar cap arrere per tal de recuperar l'instrument. De nit fosc i després d'una exhaustiva recerca varen poder trobar el flautí, just allà al lloc on s'havien aturat per descansar. Li havia caigut de la butxaca on el portava normalment. Altres anècdotes n'hi ha, però per no fer-ho llarg no les contarem. Daniel Mazarrota Bernabéu ens va deixar el passat 21 d'abril, uns mesos després d'haver-se acomiadat de la seva esposa, Josefa Tormos Úbeda. Va ser soterrat l'endemà, el 22 d'abril de 2014, acompanyat per la seva extensa família, amics coneguts i veïns i, com no, per la seva banda. A l'hora del seu adeu, als 87 anys d'edat, va deixar 7 filles i un fill, Dani, músic també junt a les seves germanes Berna i Mati. Arribats a aquest punt, voldrien dispensar la no assistència de Dani perquè Dani està a Pamplona, avui justament ell és músic, toca en una orquestra i avui tenia que actuar i bé, l'ha pogut vindre. Continuem. 17 nets té també, músics tots ells, 3 dels quals han acabat ja els estudis superiors. I dels rebesnets en té una de 5 anys que també estudia música. Ara pregaríem la presència a l'escenari per la seva banda del president de la Societat Instructiva Musical de Tavernes del Valldigna i també de la filla menor de Dani Mazarrota Bernabéu, Alicia Mazarrota i Tormos. Ella li farà entrega al nostre president i amb això a la societat i a la banda de l'original de la partitura del pas doble del mestre Villar dedicat a son pare. En nom de la Unió Musical donem les gràcies a la família Mazarrota per aquest detall tan bonic que ha tingut per a la nostra banda. Moltes gràcies. En primer lloc, volia dar les gràcies a tots els presents per assistir a aquest acte, com és tan especial a la família. I bueno, no puc dir molt més perquè ja s'ha dit pràcticament tot. Simplement que donar les gràcies en nom de tots els fills a tot el present. Res més, gràcies. Bé, després del pas doble Mazarrota s'interpretarà Víctor Stahl de John Williams, compositor nord-americà del que ja hem parlat en diferents ocasions. Ha estat considerat un dels majors referents creatius de la nostra època, extensament premiat i reconegut. La composició que escoltaran avui està inspirada en la pel·lícula La Terminal, dirigida per Steven Spielberg, basada en la història real de Nerhan Karimi Nasseri, un refugiat iraní que va viure a l'aeroport de París Charles de Gaulle entre 1988 i 2006. En l'argument de la pel·lícula, el personatge protagonista Víctor Navorsky, interpretat per Tom Hanks, és un ciutadà de Krasovia, país fictici semblant a una típica exrepública soviètica, el qual aterra a l'aeroport John Fitzgerald Kennedy de Nova York per poder complir la promesa al seu difunt pare d'obtenir l'autògraf de Benny Golson. Durant el vol, al seu país natal, un cop d'estat instaura un nou règim per la qual cosa ni el seu passaport ni el seu visat són vàlids, ja que el govern estatunidenc no reconeix el nou govern. La situació no li permet així l'entrada als Estats Units ni tampoc tornar al seu país, quedant atrapat a la terminal aèria. I per acabar el concert, El fantasma de l'òpera, d'Andrei Lloyd Webber, compositor de teatre musical britànic nascut a Londres el 22 de març de 1948, fill també del compositor britànic del mateix nom i d'una mestra de música i germà de Julian, un violinista.
Lloyd Webber és famós per ser autor també d'obres com Jesucrist Superstar, Evita o Cats. Alguns d'eixos musicals han estat portats a la gran pantalla. El fantasma de l'òpera està basat en la novel·la del mateix nom de Gaston Leroux, l'argument central de la qual es tracta sobre una vella soprano que esdevé l'obsessió d'un misteriós i desfigurat geni musical. El musical de Webber va ser estrenat en West End en 1986 i en 1988 a Broadway, on és el musical més representat, superant fins i tot a Cats en 2006. La pel·lícula, l'última versió d'aquesta pel·lícula que és de Joel Schumacher, va ser estrenada l'any 2004. Amb tots vostès, la banda sinfònica de la Societat Instructiva Unimusical de Tavernes de la Valldigna, dirigida per Carlos Revert Espí.
Gràcies.